Litoturia patrocina Lorache. Què tal? Bona vesprada. Avui hem tingut una teranyina de núvols alts al cel de tota la Comunitat Valenciana que l'únic que han fet ha sigut decorar el cel, fer donar una bonica eixida del sol. L'albada d'avui ha sigut espectacular i també la posta de sol en molts punts. Així tenim eixos núvols que des de primera al matí estaven presents al cel de bona part de la Comunitat Valenciana. També s'han format algunes boires en punts de l'interior de València, en les comarques més centrals i del sud, en les zones més fondes, però la resta del dia amb presència d'eixos núvols que no han acabat de desfer-se en cap moment. El dia, veient com de nord a sud de la Comunitat Valenciana, sempre està acompanyant per eixos núvols mitjans i alts, fruit de l'entrada de vents d'origen marítim, fruit de l'elevada humitat ambiental. Les temperatures màximes pràcticament han quedat idèntiques a les d'ahir. Potser han baixat lleugerament en zones de l'interior, on fins i tot en algun punt de l'interior de Castelló trobem valors per davall dels 20 graus, d'ahir passem als 21 de Morella, del Toro, 23 d'Ademuz, d'Atxaneta del Maestrat o el 24 de Caudete de les Fuentes i d'Utiel. La resta de temperatures entre els 25 i els 28 graus que hem tingut com a temperatures més altes avui en punts de la Ribera, Carlet, Alcúdia, Somacàrcer, al voltant de 27 graus al Ximesí i al Cira, 27 també a Tavernes de la Valldigna i cap al sud a Crevillent i a Elx. A les capitals, temperatures al voltant de 26 graus les màximes. I demà encarem la recta final del mes de setembre amb poques novetats. Tindrem presència de núvols baixos en començar el dia en zones del litoral, ambient boirós a les comarques centrals, en punts de l'interior i de vesprada, com a molt destacar la possibilitat d'algun ruixat o alguna tronada a les zones de muntanya del nord de Castelló. A la resta, algunes pinzellades de núvols alts, vents fluixos de xaloc o de llevant i temperatures sense massa canvis. De fet, de nou, demà les temperatures repetiran els valors d'avui a la major part d'observatoris de la comunitat. I de cara al cap de setmana, algun xicotet canvi. Dissabte direm adeu al mes de setembre amb sol, calor al centre del dia, però mirant de reüll a aquestes tronades que podran formar-se de vesprada al nord i per l'interior. I després podran progressar progressivament cap a l'est, cap a tocar zones centrals i de litoral, però ja molt desgastats i aquests núvols molt trencats. Potser diumenge de matí aquests núvols es dirigiran cap al sud de la comunitat, deixant el cel ennuvolat i fins i tot algun ruixat en comarques del sud de València, del nord d'Alcar en començar diumenge. Els vents de gregal deixaran la mar un poc més alterada i també diumenge de vesprada podíem tindre alguna tornadeta al nord. Dilluns comencem setmana amb sol i temperatures més altes. Fotopro te ofereix la imatge del dia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Litoturia ha patrocinado Lorache.